Benvinguts i benvingudes al primer vermut literari presencial per a nosaltres. Hola, noies! Ole, hola! Hola, Marta, hola, Mariona, aquí la Misha. Marta, explica'ns on estem avui. Avui estem a The Flower House, que és una botiga de flors que ha obert una amiga meva fa poc temps, un anyet, una cosa així, que és moníssima, i ens ha deixat l'espai per poder gravar aquest vermut, així que moltíssimes gràcies, Hanna, perquè aquest lloc és super mono, i si heu de fer algun regal, alguna coseta, algun detallet, spam, que flipes. No, però és boníssima, i fa una olor, qui dius? Sí, després us ensenyarem una mica amb la gravació, perquè veieu com és l'espai, perquè de veritat que és... I jo, de veritat, ja ho he dit abans, vull aquesta paret a la meva habitació. Copiarem l'idea. Sí. Doncs això, és que aquest petit plaer ve sobralia gravar el nostre vermut en un espai així, perquè mireu que jo ja el vaig llegir fa unes setmanes, vaig fer una mica de trampa, em va agradar tant que el vaig proposar i per això l'estem fent, i mireu que ja el vaig llegir fa temps i encara estic en xoc. És heavy. Mariona, És que és xulíssim, o sigui, jo recordo que quan vas acabar em vas enviar un àudio dient m'ha encantat i jo, bueno, ja el llegiré, els petits plaers sempre m'agraden i al final sempre és inesperat, però és que aquest no és només al final, sinó que tot el rato hi ha el plot twist i dius... No. Sí, un nivell de xafarderies, un nivell de safreig, un nivell de cotilleos, o sigui... Molt heavy. De fet, Marta, tu ets la que el tens més fresc. Clar, no, jo l'he acabat aquest matí, fa 2 hores. Jo i la nit, no apurant també, culpable. Aquí la Misha sempre s'acaba el llibre 2 setmanes abans que nosaltres. Ja vull dir que aquí en aquest cas vaig fer trampes perquè ja me l'havia llegit. I recordo que tu, Mariona, havies llegit un llibre que no t'havia entusiasmat molt i et vaig dir, Mariona, això sí que... això t'animarà. És que realment és que es llegeix com si res. Sí. En 2 dies. No. I la meitat en una tarda, o sigui... És com una mena de Gossip Girl, però d'època, no? Quasi en plan de... tot de secrets, que la gent sap però no diu... Que tothom s'enrotlla amb tothom. Sí, tothom s'enrotlla amb tothom, això és una festa, vull dir... I la prosa, quina meravella. Jo he subratllat mig llibre, de veritat. Jo també, tot. I ara feia molt temps que no subratllava, perquè últimament no sé per què m'ha agafat la mania d'em sap greu tenir tots els llibres de casa subratllats. I ara feia molt que no ho feia. I aquest vaig començar i va ser no, és que m'haig d'aixecar i anar a buscar un llapis perquè és que ho necessito. Llapis, per això, jo també, llapis. Jo abans era com vosaltres, no podia ni subratllar amb llapis i ara subratllo amb boli. Sí. Però aquest no l'ha subratllat? No, aquest no l'he subratllat, aquest és de la biblioteca. Vaig estar temptada perquè, a més, vaig agafar el boli dient, vale, avui el començo. I llegeixo, anava a subratllar i dic, no, Marta, que és de la biblioteca, en plan... T'expulsem, Sí, no. No saps com t'entenc, la de vegades que m'ha passat això de... l'agafo a la biblioteca i jo vull subratllar-lo. No, haig de... Captura amb el mòbil i les fotos. O jo poso pòstit. Sí, jo poso pòstit, i això m'ha passat amb Jenner, que el vaig agafar també de la biblioteca, i vaig posar tants pòstits que se'm va oblidar treure els pòstits. Bueno, vaig retornar a Jenner, tot ple de pòstits. Però això és guai, també m'agrada, quan vaig a un llibre subratllat, tot i que no es pugui fer, però m'agrada i penso, sí, perquè això la persona... El proper lector que se'l trobi, doncs veurà què és el que més t'ha agradat de Jane, Exacte, sí. Això sí, abans de que continuem, parem rotatives perquè Marta, tu i jo tenim un duel pendent. Tenim un duel, sí. Explica. De fet, ho vas iniciar tu o El vaig iniciar jo, el duel. Jo m'he fet les ungles, que també les posarem per aquí, a conjunt amb la portada del llibre. I la Misha també. Bé, jo de fet, ara també quedarem anem perquè jo ja me les havia... És que a mi m'agrada molt el color vermell, no ho vaig fer-ho pensant, però quan la Marta va dir jo me les he pintat especialment, dic, calla, que les meves també van a conjunt, o sigui... Mariona, decideix. Em fa por, perquè vam començar amb la roba... Ja, perquè ara anem després en plan marró, vermellós... Com anirem ja? Ens haurem mudat a Anglaterra i també estarem... Ens farem roba amb les oionsis dels llibres. Jo per això voto, Sí. En comptes de les tacetes que està fent bien, ens fem... Home, jo, d'aquesta coberta o un vestit, el portaria, O un bolso, d'aquests una tote bag... Sí. És que jo diria que m'agrada molt. és de les millors portades dels petits plaers, Molt, i m'encanta. No perquè ens encanti la tardor i el d'Arc Acadèmia i tot això, no, A banda. És un llibre que té com moltes, com tots els petits plaers, moltes descripcions de la tardor. O sigui, gairebé cada capítol comença descrivint-te una hora del dia, sempre sol ser com quan surt el sol o quan es pon el sol, i la descripció aquesta de les fulles daurades, tota l'estona.
per això és com que encara emfatitza més Sí, la sí. teva, la coberta, tot. Em permeteu, vull llegir un fragment que aquest Llegeix. m'encanta, que diu, és que perquè us en feu una idea de com crea l'atmosfera, diu: els vaig dir adéu davant de la reixa del jardí, que es va obrir amb un xerric agut i es va tancar amb aquella nota greu, baixa, com el so d'un gong que produeix un plaer especial a l'orella, de la mateixa manera que un vell borgonya em produeix al paladar. La casa està coberta de vinya verge, verda i densa, que s'estremeix amb 1000 reflexos en qualsevol mica de vent, però en aquell moment només en quedaven unes quantes fulles seques i una xarxa de filferros il·luminats per la lluna. És que bonic. I és que és supersensorial també, perquè Sí. tens tots aquests sons, el xerric de la porta, que és que t'hi trobes. Sí. Notes el fred, no... Les estacions, sí. Ara arriba la guerra, arriba l'estiu, ara no La llar de foc, Sí. la llar de foc, tot. Passa temps rapidíssim, també Sí, això que sí. deies tu ara, que de cop arriba l'estiu però ja tornem a estar a la tardor i gairebé tot passa a la tardor, però passen molts anys. Exacte, sí, passen molts anys. Aviam, us avisem de que a partir d'aquí farem spoilers. Però molts spoilers. Moltíssims. Perquè és molt heavy no poder fer spoilers d'això. Hem vingut a fer això. Hem vingut a fer això, a criticar els personatges i a dir què ens sembla. Perquè a partir de, literalment, la pàgina 151, jo estava al tren i vaig deixar anar un crit ofegat. La senyora que tenia al costat em va mirar amb cara rara i jo, senyora, ho sento, però és que això no sap vostè el que estic passant jo en aquest moment. Això és Jo vaig així. haver de tornar a llegir. Sí, vaig passar la pàgina i dic, no ho has entès bé, Marta, no ho has entès bé. I vaig haver de tornar darrere per dir, és cert, això és cert. És que amb una sola frase fa el plot twist sí, del segle. O sigui, molt fort. A veure, jo allò de l'assassinat, ja que estem amb spoilers, m'ho podíeu olorar. Sí, això és previsible. Això era molt previsible, sí. Però de fet amb tots els plot twists, donen com pistetes i coses que tu vas intuint i dius, això segur que algú m'amaga, i al final dius, Sí. Tot i que sorprèn, però sí. O com És la que primera l'assassinat. escena que quan estava la Helen, o l'Helene, o com es Helene, digui, no? la Helene, perquè és francesa, amb el protagonista, El Silvio. el Silvio, que estan esperant el seu marit. Mhm. Jo ja vaig dir, hi ha com tensió, però no li vaig donar més importància. Llavors van dir que eren cosins i jo ja em vaig oblidar, vaig dir, Marta, per favor, ja Perquè també ho està. llegim amb la nostra època. Clar, també, clar, perquè sí, l'època sí. cosins no volia dir res, o sigui, es podia casar perfectament. Però que té que després descobrim que són cosins perquè ella es va casar amb un cosí d'ell. Clar, Ell i clar. el Silvio són cosins. Sí, són com com molt s'ha dit. Interessant, sí. És que, atenció, Mariona, és que hi ha tants personatges, hi ha tants noms, que Sí, Mariona sí. ha fet els deures. I ens Mariona, veiem com l'esquema. sempre, Ensenya'ns-ho, sisplau. ha fet esquemes, perquè és que si no es perd i no se'n recorda del Mare és meva. una distància. Ens encanta, Però sí, però perquè comença això, no? Realment, cap és cosí directe, o No, germà no, directe, no. perquè tots són com de segons matrimoni, germanastres, coses així, llavors dius, doncs mira, Sí. encara. No he pensat, sí, faig esquema perquè si no em perdo. Doncs sí, estàvem parlant d'això, que més o menys la majoria de plot twists són previsibles, no? Són així coses del cor, intriga, misteri, però clar, primer de tot també els he dit que em va sorprendre una mica perquè la sinopsis et diu de cop i volta hi haurà un assassinat insospitat. Ah, sí? Al principi de tot... Jo per això mai he llegit la sinopsis. No, però és que el més fort és que a més t'enganya, perquè comença que estan sopant l'Helene amb el Silvio, etc. I el seu marit i el marit de l'Helene no ve, i dic, ja està, aquesta és la mort insospitada. Ui, perdó. Aquesta és la mort insospitada. I no és aquesta, sinó que ens hem d'esperar més i ja l'havia sentenciat. Jo, el François, ja m'havia esperat. Sí. Jo també, jo pensava que ja es moria, perquè en aquesta època et mories per qualsevol cosa. I no, el mort és el marit de la Colette, que mor de manera... Jo aquí sí que m'ensumava alguna Sí, cosa, sí, t'ho deixa sí. bastant evident. Sí. És el que vindrà després, que tu penses que és una parella feliç, que estan superbé, que ella se la dol perquè l'ha perdut, i llavors descobreixes que té un amant i que l'amant és que s'ha carregat el seu home. I ja és... En defensa pròpia, diguéssim. En defensa pròpia, Defensa pròpia. pròpia. Sí, que és un amant, que aquest amant té un altre amant, o sigui... Que al final es queda amb l'altra mà. És que és fortíssim. Màxim spoiler, ja està. Ja És que no, o sigui, és un mapa de vagues, jo crec que és un mapa d'aquest s'ha enrotllat amb aquest amb l'altre, o sigui, és una cosa molt forta. I a sobre aquesta mà, a més, m'està quedant amb un senyor gran, que dius, pobra senyora, aquí et demostra, no, de com tot el que havien de fer per intentar sobreviure, a ella no li queda més remei que casar-se per conveniència, perquè si no, no té on anar, però no és feliç. Això és la Brigitte. Exacte, sí, No? la Brigitte. Sí. I ens demostra també això de com es repeteixen els patrons familiars. Us heu adonat que és exactament el mateix? Molt. Molt fort. Però m'agrada molt també això de que les dues visquin a prop i que tots els veïns et critiquen la Brigitte i diuen que és
aquesta típica dona Sí. adúltera que se'n va amb homes, en canvi ella, la Colette, és com el patró aquest de dona santa, que es casa com la seva mare, que representa, no? Que també... Superfidels al matrimoni. Matrimoni feliç. I llavors descobreixes que la mare, ja va, bueno, això al principi ho diu, que va tenir un matrimoni, un primer, també amb un home gran, i llavors el segon va ser amb el seu pare i va ser tot feliç. I que es van esperar que es morís i que tot, no? Però és que això és el que t'expliquen al principi. Exacte. I llavors, al final, et reescriuen tota la història que al principi t'han explicat i t'afegeixen la cosa que no han dit, que és... Digue'l, és fort, és molt fort. És que va tenir una filla fora de matrimoni amb el narrador del llibre. El Silvio, o sigui, en el moment, és aquesta frase que us deia, diu, digues aquesta, li diu, o sigui, ell està parlant per ell mateix, està pensant-ho, quan ell li diu amb el seu marit, no, sí, vaig tenir una fe, però es va morir, tu no el vas conèixer. Jo encara no ens havíem casat, jo t'estava esperant, i mira, no era jo, no sé què, li diu, digues aquesta dent tan assenyada, tan virtuosa, que ha dit una mentida. Li has de dir que el seu amant no és mort, que m'ha enterrat molt de pressa, però que estic ben viu, que ho recordo tot, i jo, what? Però és que el pitjor de tot És després que li diu jo t'he conegut quan eres jove, quan eres passional, ara no ets la dona que vas ser llavors. És que aquest moment és com... No l'has estimat mai. És que sembla com el poema de Becker, como yo te he querido, no te querrá nadie jamás. O sigui, és que és molt fort. I el pitjor de tot, a mi em sembla la cara del Silvio i l'aguante que hauria de tenir quan estaven la Helen, el seu marit... A l'inici. No, al final. Al final quan diu, sí, vaig tenir un romans, però... la Brigitte és la meva filla, i ella allà, jo no hi pinto res aquí, tu que ets el pare! El meu pare, és que és fortíssim, i ella al mig com sentint que deia que no em va importar gens, aquest romans... Això li diu després que ell va i escolta, Vale, sí, és veritat, L'escena de homes en matrimoni xerrant. Exacte, escolta l'amaga tot i llavors sent això, que ella li diu no va ser res, jo no l'estimava, jo no sé què... Però, i us heu fixat, després jo vaig rellegir i és això que deies tu, Marta, que llavors tot comença a encaixar. Això és al principi del capítol, que la Colette, la filla de l'Helena amb el seu segon marit, li diu per què us diuen Silvio, cosí? Pregunta la Colette, i ell li contesta una guapa senyora que estava enamorada de mi i que trobava que m'assemblava un gondoler perquè en aquell temps jo tenia 30 anys, el bigot i cargolet i els cabells negres, em va transformar així el nom de Silvestre. Li està parlant a de la seva mare! És que això t'han dit pistes, i no te n'adones. No me n'havia adonat, perquè al final torna a dir-ho al bigot i quan era... La Marta està encara en xoc. És que és molt fort. És una passada. Perquè és l'Helena que li diu Silvio. És que és molt fort. Que fort. No, hi he pillat això. Rebotar, la Marta s'ha quedat. No. Refresh ha vingut. Mare meva. Que fort. No, és que el nivell de... O sigui, a mi el que em sembla molt fort també és que aquesta obra no es va descobrir fins al 2005. Correcte. Perquè penso, això s'arriba a publicar en el seu moment, al 1920 o així, et dic jo que acaben tot de crítiques i de censures i coses, perquè... sigui... Menys mal. És correcte, sí. La Irene Demirovsky, durant la Segona Guerra Mundial, li van prohibir publicar. El govern de Vichy li va dir, tu no publiques més. I tot i així es van poder conservar alguns manuscrits que el seu editor es veu que el va trobar amagat en un maletí o que el tenia guardat, el van trobar i crec que van haver, perquè no estava del tot acabat, van afegir algunes coses. Hi ha una nota al peu que ho posa, no? A partir d'aquí... Aquesta frase l'hem hagut d'acabar perquè estava a mitges o... Però és el que dius tu, això es publica als anys 40, als anys... Uf, és molt heavy. Però és una mica com en François Sagan també, el de Bon dia i tristesa, que va crear molta polèmica. Sí. No sé si l'heu llegit, aquest text. Sí. I també. Sí. És que és un escàndol. O sigui, a mi el que em sembla molt fort, inclús per ara, és que el senyor aquest, el que mata el marit de la Colette, està enrotllat amb una altra noia. I al final, la Colette li va a parlar a la noia dient-li que sí que les dues hem estat liats amb el mateix Pau. Aquest Pau pot anar a la presó. En plan, fem alguna cosa, jo penso. La sororitat, en aquest moment... Molt fort, m'agrada molt aquest moment. És veritat. És molt heavy. Perquè, és molt heavy. D'alguna manera jo crec que la pròpia Colette ja s'adona que ella no estima amb el Marc. Ella... Clar, sí. El que passa que no se sent feliç en el seu matrimoni i doncs mira, és la seva manera d'esfogar-se, se sent atractiva, se sent volguda, etc. I per això, però ella vol que es quedi amb la Brigitte, perquè sap que la Brigitte sí que està enamorada del Marc i porta més temps
sent la seva amant. És que és fortíssim, és que és fortíssim. És que... I jo em moria perquè després quan ho penses, quan li diu la Coleta a Marcelo, parla tu perquè jo, la meva mare se li caurà la cara de vergonya quan sàpiga que jo he fet això amb lo santa que és ella i jo. En plan, bueno, santa no era tant, Què hauria passat si hagués I el pobre pare, és que el pare és un tros de pa, pobrissó, El François. pobrissó, i aquest no s'entera de la meitat de la història. És que és com el marit de la Coleta, el Jan. Sí, És que són iguals. De fet, ho diu. Diu, Sí, sí. el Silva també, ell, quan el coneix, diu, és estrany que la Sí. filla hagi trobat un home igual que el seu pare, Bueno, que s'assembli tant. No és tan estrany, perquè és això, ens demostra que realment els patrons familiars inconscientment els repetim generació rere generació. Si Clar, no pares a clar, pensar, sí. és que és veritat. És que les dues filles, vull dir, de diferents matrimonis, però és que les dues Fan acaben tenint exactament. amants. I a més, un assassinat pel mig i tot. Que fort, que fort, que fort. És molt intens. o sigui, l'escena del banquet, quan la Colette no vol dir què creu que ha passat al xaval aquell que ho ha vist. I la Colette, no, deixa-ho, no, És calla, boníssim, calla, això. i tu. És una passada. Jo aquí ja m'ensumava a dir que això no vol que Però no té sàpiga, sentit, però... sí. I el pare, però no, que si ha sigut algú, s'ha de denunciar, i la Colette en plan de dir, tierra, és que és una Però clar, tu escena. imagines, No, no, perquè encara no ho no. saps, tot això. Te n'enteres, dius, hosti, És molt normal fort. que no volgués que es digués res. I com aquests silencis, no?, als pobles, en Això plan de m'encanta. que tothom sap tot, però Sí. ningú diu res. O sigui, Però per no això... ficar-se en merder amb Clar, ell i la clar. seva família i evitar formar part d'això, que al final tothom, el fet de ja saber-ho ja formes part d'això, Clar, clar, i el fet de clar. no dir-ho també, però sí, És el que heu dit. és la gràcia, és el que ho lia tot al final. Sí, hi havia una cita, no sé si ara la trobaré, però que parla d'això, no? de com són els pobles i com tenen cadascun els seus secrets. Sí, hi ha un moment això, quan passen un cotxe de francesos, de parisins, i diu el narrador, aquests parisins diran que aquest poble és molt tranquil i aquesta nit passaran per 40 pobles i molt Aquí, tranquils. en efecte, aquesta nit travessaran molts poblets tranquils, molts llogarets somnolents, passaran arran de grans cases mudes i fosques entre camps. Ni tan sols no s'imaginaran que tot això té una vida pròpia i secreta que sempre ignoraran. Això és una molt passada. fort, això és molt fort. I això encara ho sents quan tu vas a llocs també, Això no ha i dius canviat. que sí, No. seguim igual. No. Sí, sí. Som uns cotilles. O sigui, jo crec que la de Beyoncé és que som uns cotilles i ens encanta. O sigui, que és una cosa que és gairebé inherent a nosaltres. O sigui, no podem parar de xafardejar sobre les desgràcies dels altres. O sigui... I com els jutgen també, hi ha Sí, molt de sí, racisme, sí, i molt de molt. tot, i molt de contra els estrangers, i contra... Sí. Déu-n'hi-do. Sí. Sí. I molt les dobles, o sigui, molt les pollites, o sigui, a l'escena del bar... És a això em referia, sí. Com els van dient de forma subtil, però ara se n'haurà d'anar, no? Aquí no pinta res, no sé què. I l'altre va ben pobre per oblidar. És que és molt fort, és molt fort. L'escena del bar és molt guai també, al principi per això com descriuen la Brigitte, que tot fas una idea d'ella pel que diu la gent, Clar. no? Del poble, que et diuen no, és que és una dona bastant salvatge, seductora, Sí. no? que enganya el seu home, que s'ha casat amb un home vell per fer Pels diners, i en veritat no és pels diners perquè saps, Clar. o sigui, ella sap que no ha de dar els diners. I dius, la mare de la Colette també, el seu primer matrimoni va ser així, i ara tothom és com que se l'ha oblidat i la veuen com una dona supersanta perquè està Clar. amb un home que estima molt. I dius, és també crítica aquests rols de gènere que hi havia a l'època, no? Sí. La dona, com es diu, àngel de la llar, no? Els temes aquests, i la femme fatal, és una mica aquests dos. És això, que l'escena aquesta del bar hi ha un camperol que diu és evident que la senyora de Tecló faria ben fet de vendre. Per més que hi entengui en terres, hi ha coses que una dona no sap fer. I jo aquí vaig pensar, excuse me, no? Però jo crec que la narradora ho diu expressament. No, això, Sí. que això ho diu un dels camperols. Sí, No, clar, però per sí. això ho fica la narradora aquí, per dir, és que la gent camperol és així. Sí. Sí. I és això, pobre el Marc allà bevent, que diu que la manera que té algú de veure en companyia no vol dir res, però quan Ai, està sol, sí. revela sense voler el fons de la seva ànima. És que és una passada. Sí, no, és molt fort. És molt intens aquest petit ple. O sigui... Per lo breu que és, que passen un munt de coses. Sí, és que és això, Sí. te deixes en un parell d'hores. O sigui... I jo volia preguntar-vos, com us heu quedat al final perquè és terriblement agradolç quan li diu que en el moment en què es diuen adéu, ell ja la deixa d'estimar. Vosaltres creieu que realment la deixa d'estimar? no. Jo crec que no, que el Silvio segueix estimant la gent. Jo crec que Això. aquests amors no se'n van mai. Mai. Sí. Queda allà. Sí. Jo això ho penso molt, en plan de...
clar, jo deixo aquestes coses i penso, ostres, i si això em passa a mi, en plan, i si em caso un dia i la meva parella té aquell amor de tota la vida, o em passa a mi, és que no puc, o sigui, només pensar-ho, o sigui, com... Series comprensiva com el François? O què? No ho sé, no, o sigui, pensar-ho m'agoria, perquè és veritat que tothom té aquell amor que no oblidaràs mai, no? I penso, clar, no t'acabes casant amb aquest amor. I clar... Doncs mira, Marta, llegeixo un llibre que es diu Escales avall, que l'acaba de publicar la Cinta Arasa, i me l'he acabat fa poc, i també són 3 generacions de dones que parlen, i hi ha una dona que té el seu matrimoni fa aigües des de fa anys, però això, no volen seguir tirant endavant, no sé, llevar molts amants, és que està... I sempre diu... A casa ja no l'he començat. Doncs el tens? Sí. Doncs ja veureu, i sempre diu, el meu marit sempre parlava de la Júlia, i al principi no li feia, no m'importava, però després la Júlia resulta que és el seu primer amor, i és allò... És que clar, és que això no s'oblida, i ha de ser molt dur viure-ho, i pensar que la teva parella que t'estimes segurament també deu tenir el seu primer amor que no oblidarà i no ets tu, és que a mi se'm fa impossible! És que segueix en contacte amb ella, amb aquesta Júlia, que és com un ull de poll que penses que ho tens superat i de cop i volta el trepitgen i veus les estrelles. És que mira, parlant d'aquestes coses, que és una pel·li que em va recomanar la Blanca perquè estava llegint el llibre de la premsa Black Lives per la uni, i és Level Person, o sigui, és una pel·lícula que les recomano al 100% i va d'això, justament, dues persones que tenen un amor, passió superbèstia, però una està amb una altra persona i no poden estar junts, que per X raons aquesta persona mor, ¿vale? I tots pensaríem, acaben junts. Ja no hi ha res que s'interposi. Ja no hi ha res que s'interposi. I diu, no, perquè si fossin persones normals, aquest amor se'ns gastaria un dia. O sigui, ara podríem estar junts i aquest amor desapareixeria. I a banda seria trair el meu altre que li vaig dir que sempre li seria fidel. I en el moment de més passió es separen l'un de l'altre per sempre més. Bueno, jo no soc fan d'aquests finals, O sigui, jo estava així en plan... Això em frustra molt. És que després ja no pots tenir cap més parella, no pots estimar ningú més. Jo crec que no pots estimar ningú més, no ho superes mai. O sigui, que algú et digui és que no podem estar junts perquè si no el nostre amor s'acabarà, és que... Però també s'ha de dir que aquí sí que l'amor entra en escena, però és un llibre que ens parla de la fugositat de la joventut, d'aquesta sang calenta, de com després ja veus les coses, tens el cap més fred o ja no t'enamores de la mateixa manera, però clar, és que quan et diu aquí, recordo que un joc que de petita a la platja m'agradava i que prefigurava tota la meva existència. Quan la marea estava alta, excavava un regueró a la sorra i el mar tot d'un es ficava en el camí que jo li havia traçat, amb tanta violència que el seu pas destruïa els castells de còdols i les preses de fang que jo havia construït. Ho arrencava tot, ho devastava tot, desapareixia, em deixava amb el cor encongit i sense possibilitat de lamentar-me, perquè l'únic que havia fet el mar era respondre a la meva crida. L'amor igual. Li fas un senyal, li indiques el camí, l'onada arriba tan diferent com t'ho havies pensat, tan amarga i glaçada i tan diferent de com t'havies pensat i t'embasteix el cor. És que és això. És que no, és que... T'enganya perquè al principi comença descrivint-te això a l'edat adulta. Sí. I dius, és tardor, sempre sol relacionar com la tardor amb l'edat adulta, el primavera o l'estiu amb la joventut, la innocència. I llavors comencen a passar aquestes coses, o et recorda aquesta passió de la joventut i dius, és que és completament una altra cosa. Sí, no, sang calenta, és que el títol és... És que anima com a ella el dia. Sí, és molt fort. Sí, és això, tots els tipus d'amor. L'amor que em diu, que és el que li passa a l'Helena amb el François, que ja diu, me l'estimo, però pràcticament és com un germà, ja no hi ha res més, no? És que jo també això, jo és que últimament, ja ho sabeu, noies, tinc moltes crisis d'edat, o sigui, veig que em faig gran, i llavors penso, no, és que ha de ser dur arribar a aquest moment de la teva vida. O sigui, ha de ser dur. O sigui, imagina't que de sobte un dia la teva parella la veus com el teu germà i s'ha acabat aquesta passió de la joventut. Jo és que no puc. Bé, de fet, diuen que químicament l'amor només dura un any o... Ai, que no, ja està, no, estic supertraumatitzada. Però és veritat, ens agrada molt llegir, segur que algun existeix, però l'amor no existeix per sempre. Ai, Misha, per favor! L'amor, jo crec que l'amor sí, una cosa és l'atracció. Exacte! No pots estar enamorat tota la vida, ha de ser esgotador, però l'amor jo crec que sí que ha de durar molts anys, perquè si no, tira merda! Què t'han venut aquí? Què t'han venut? Bé, espera, faig un apunt, no us indigneu, aviam. He de dir, la fugositat, el que es coneix com amor de Romeu i Julieta, no existeix tota la vida, però l'amor que se'n diu el veritable, allò que el tema és que hi ha un altre llibre que us recomano que es diu Una casa lluny del mar, de Marina Martori, que té una cita que m'encanta, que ara no us la puc dir, però diu alguna cosa així com que l'amor és com un brou. L'has d'anar cuidant, l'has d'anar remenant, li has d'anar posant ingredients. No és veritat, ens estimem fin,
No, l'amor s'ha de seguir treballant, és una cosa que si no el treballes dia a dia desapareix, i és així. La fogositat desapareix, però aquest amor veritable és el que s'ha d'anar cuidant dia a dia. Que filosòfic. Molt bé, un bon final. Esteu d'acord? Sí, ara estic trista. Vinga, no estiguis trista, no estiguis trista! Tenim flors. Exacte. Flors. I aquest llibre és per celebrar-lo, de veritat que sí. Sí, Té coses sí, sí, tristes, sí, sí, però és que acabes amb un subidon. Sí. Mare meva. Jo vull acabar amb aquesta cita. Llegeix-la, Mariona. Ho tenia superpreparat, Sí, mira, la pàgina 179. Llegim una frase cadascuna, va. Vale. 179. Vinga. Quina és? Comença la 178 i diu, al capdavall, tots tres, aquí, d'acord? Fem una frase cadascuna, aviam si ens surt. Vale. Fins a cada punt anem canviant, d'acord? Al capdavall, tots tres eren joves. No es tracta només de les exigències de la carn, No, no és tan senzill. La carn se satisfà de pressa. però el cor és insaciable. El cor necessita estimar, desesperar-se, cremar amb qualsevol foc. Això és el que volíem. Cremar, consumir-nos, devorar els dies com el foc devora els boscos. És que és el resum de Sant Calenta. Fins a la propera, doneu-li m'agrada si us ha agradat aquest vermut, deixeu els comentaris les vostres opinions i fins a la propera. Adéu! Que heavy, Molt. Quina hora és? Bé, són 3 M'han quarts de encantat 3. aquesta passió juntes, Doncs sí, els 3 quarts que havies dit, més o menys. Ai, vaig mirar quan el el vídeo, que s'agilava tot bé. 28 minuts. Ok, Però guai. està bé.